visquem dos dies d'alegria i d'emoció compartida en un poble que s'estima, per a que quan tornen a les seues ciutats es convertisquen en pregoners de la millor festa del món, les Falles. Falleres i fallers, vosaltres sou l'ànima d'esta festa, els que en el vostre treball diari, un amor i una il·lusió sense límits, manteniu vives les nostres tradicions. Sentiu l'orgull de ser garants del que són i el que representen les Falles per als valencians, per a la nostra cultura, per a la nostra llengua valenciana i per a la nostra identitat com a poble. I ara hem d'estar més orgullosos que mai, perquè les nostres Falles que es caracteritza fent que les Falles siguin cada vegada més reconegudes a nivell internacional, oferint-li al món la imatge d'un poble acollidor, dinàmic, creatiu, orgullosos de la nostra història i amb fe en el nostre futur. Visquem i compartim tots junts la passió per les Falles. Vivamos i compartim.